Finalment, és el torn en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el senyor Eduard Pujol. Bé, senyor president, president Torra, qualitat i categoria. Aquest és un govern, per als que ho vulguin escoltar, amb currículums impecables, que podria fer una gran feina al país, però que té dos problemes: l'infrafinançament i que ha de gestionar una situació de repressió enorme. Senyora Arrimadas, senyors populars, senyors de la dreta més dreta, si volen col·laborar, doncs rebaixin la tensió, apostin per no continuar el camí de la repressió en aquest camí i veure com aquest govern es podrà dedicar exclusivament al dia a dia de la governabilitat del país. Senyora Arrimadas, sí que la veig, sí que la veig, li asseguro que la veig. El que passa que a vegades la veig a vostè i veig els grisos, però aquesta és una altra qüestió. Li dic perquè hem parlat, senyora Arrimadas, jo dic que avui hem parlat unes 30 vegades entre el conseller Buch... No intervinguin mentre està intervinguint un altre diputat, sisplau, diputats. Senyora Arrimadas, avui li he dit que a vegades el seu discurs és absolutament una bandera de la repressió i que els grans garants de la repressió eren els grisos. Estic fent estrictament historiografia d'aquest país. Tant de bo no haguessin existit els grisos i tant de bo no hagués existit la policia de l'1 d'octubre. Dit això, avui hem dit unes 30, 35, 40 vegades entre el president Torra, el conseller Buch, hem parlat, i jo mateix, que som un moviment pacífic, que som cívics, que la nostra cultura és de la pau, i vostè es veu que no ho ha escoltat. Li torno a repetir: civisme, cultura de la pau i democràcia. I encara li diré més, això és un got. Un got. Aquests dies, que alguns poden veure mig ple o mig buit, aquests dies aquesta també és la imatge de l'acció de cultura no violenta de denúncia més potent que hi pot haver en democràcia, que és fer una vaga de fam. Tenim, guaiti, aquests senyors que s'asseien al seu costat, el diputat Sánchez, president del nostre grup parlamentari, els consellers Rull i Turull, estarien aquí asseguts i estan fent vaga de fam per la seva vergonya. Sí, sí, vaga de fam, una acció potentíssima, simbòlica potentíssima, que denuncia una actitud d'una justícia que no vol ser justícia i que tanca l'accés a la justícia europea. Dit això, senyora Albiach, li agraïm la mà estesa o aquesta oferta de treballar conjuntament en l'estratègia per parar, per aturar, per plantar cara al 155. Tant de bo ens en sortim tots plegats, perquè el 155 és una arma que fa mal a tots els catalans, pensin com pensin, visquin on visquin, parlin com parlin. I senyor Iceta, parlant de gestos, de debò que tant de bo el senyor Sánchez abanderés la gestualitat política cap a Catalunya, tant de bo avui, en lloc de parlar de policia, hagués parlat de taules de diàleg, tant de bo quan se li va parlar de la possibilitat de fer una trobada, una cimera bilateral entre el govern de Catalunya, els consellers del govern Torra i els ministres del president Sánchez, doncs haguessin dit que sí, si haguessin posat bé, i hagués estat una trobada de govern a govern per parlar. Això també hagués estat bé. Per tant, anar resumint, i després de les apel·lacions del 155 que fan posar els pèls de punta, si us plau, diputats de la dreta, siguin molt de dreta. Diputats de la dreta més dreta de les dretes, siguin molt de dretes. Diputats socialdemòcrates, sigueu tan socialdemòcrates com vulgueu, com pugueu, com sapigueu. Però, sobretot, diputats del Parlament de Catalunya, tots, serviu a la democràcia amb democràcia. Diputats d'aquest país, l'amenaça i la repressió fan més tristesa que por.
Defensem sempre el dret dels diputats a sortir en aquesta tribuna i a parlar amb llibertat, que dir el que pensem no sigui mai una prova acusatòria d'un tribunal posteriorment embogit. Un Parlament amenaçat és, senzillament, un país amenaçat. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.